Molt bona tarda a tothom. Benvingudes, benvinguts. Com estem? Aquí l'equip SER, amb el Ramiro i l'Oriol, amb proposta del Departament d'Educació en un nou programa del Conviure. En aquest cas... Aquesta setmana continuem amb la idea de poder treballar posant en joc els valors individuals i col·lectius. I, novament, avui tindrem com a convidat el Jordi Rodon, que el vam tenir dimarts. Avui jugarem una mica diferent perquè algunes persones de l'equip han recollit preguntes i li faran al Jordi Rodon i nosaltres també amb les preguntes que vam recollir l'altre dia, més el propi moment de conversa. I les que sempre donarà a vosaltres. Com sempre, ara al principi estem amb una mica de marc de continguts SER, en el que parlarem de com treballem els valors a l'equip SER i al final, com sempre, us farem una proposta a totes i a tots. Benvingudes, que veiem que us aneu incorporant i, com sempre deia el Ramiro, que esperem la vostra activitat al xat perquè us pugueu anar incorporant i anar fent comentaris i més preguntes que també anirem responent. L'altre dia, de seguida que va venir el Jordi, vam agafar un to profund. Avui també amb vosaltres, a veure si entre tots acabem de donar-li forma a aquest webinar 14. Penúltima setmana, la setmana vinent, ja l'última. Prometo que no és la mateixa camisa. La meva és alguna talla més gran, com a mínim. Però... No, la meva és lila i la seva és grisa, però les càmeres són les que són. Mira, parlant d'això, què val la camisa, no? L'altre dia introduïem amb el Jordi que el meu professor d'Història i d'Economia, perquè fèiem una optativa d'Economia, em provocava, per provocar i per extreure de mi, em provocava dient que els valors era un concepte econòmic i que això era un concepte inventat i un concepte econòmic, no? I a partir d'aquí, suposo que em va quedar la dèria al cap i ara treballem els valors precisament a través de l'accepció, de 3 accepcions de la paraula valor, del significat d'aquesta paraula. Ja no tant els valors, sinó que expliquem els valors amb la paraula valor. Com sempre ja sabeu que ens agrada jugar amb paraules. I a partir d'aquí, la proposta que fem al principi de contingut serà molt similar a la proposta que farem de recurs al final. Com sempre, intentem connectar al principi i al final. D'entrada, anem a repassar aquestes 3 accepcions. Ramiro, la primera accepció de la paraula valor és, juguem. Per què no jugueu vosaltres? Parleu pel xat i digueu-me un sinònim de valor o una paraula similar a valor o una accepció de valor. De valor, no de valors, de valor. Juguem. Ramiro, tens preparades preguntes de valors avui? Tinc preparades preguntes. Recordeu que nosaltres anem en 15 segons més o menys de retard i, per tant, trigarem una miqueta en veure-us, però també estava preparant aquí ja el xat per acabar de poder escriure-ho. I, mira, la Rosella diu creença. Valor com a creença. Mira, ara no la jugarem, però a l'acabar de valor sí que parlarem de creences. I importància, valentia, aquí ja estem jugant. Molt bé. I coratge, molt bé. Molt bé. Doncs anem a aprofitar aquestes. Evidentment, la definició, fonaments, molt bé, la base. Així que ens anem a quedar amb aquestes. Valentia i coratge les anem ajuntant una. Ara veureu com ho portem. Importància també per l'escala. Fixeu-vos com ara esteu tirant, esteu aquí treballant. Surten paraules que van sortint en el programa i en aquesta setmana, perquè surt també essència de la Núria, parlem de qualitat, Carolina, genial. Sí, i l'última que sortia per aquí era fonaments, o una de les últimes. Carme parlava de fonaments. A nosaltres ens agrada molt el sinònim de valors, principis, perquè ens parla d'aquesta base, precisament, ens parla d'aquest punt de partida. Per tant, a través d'aquestes 3 paraules, ja que el Ramiro ha posat valor com a principis, començo per aquesta. El que proposem és que es treballin sempre els valors des d'aquestes accepcions. Es pot treballar en preguntes, es pot treballar en dinàmiques pròpies d'aquests valors. És com el nostre contingut desenvolupat, no?, de valors. Els principis, el punt de partida.
Mira, ho podem connectar amb emocions, que ja va sortir en el seu moment, i podem parlar de l'emoció base. Això per començar. Quina és la meva emoció des de la qual jo començo a caminar? Des de la qual abordo situacions, des de la qual faig l'abordatge de situacions fins i tot complexes. Per tant, el primer que puc jugar és amb aquesta base emocional. No? Quin és el meu punt de partida d'aquesta base emocional? Per tant, tot aquest àmbit que jo puc treballar de reconèixer en quina emoció m'hi quedo més temps, m'hi sento més a gust i d'escollir-la, ja pot ser un pont entre emocions i valors. L'altra part del punt de partida és aquesta creença o aquest discurs inicial que em marca. Perquè aquesta creença o aquest discurs inicial que em faig, o fins i tot el consell que vagi a buscar, em servirà precisament de guia, com diu Maria Carmen ara, no? Em serveix de guia. Per tant, aquesta creença, aquesta mirada inicial, aquest discurs inicial, també em serveix de punt de partida. Els valors, de fet, són un punt de partida, perquè si jo tinc molt clar, i aquesta és la definició que aprofitem en valors, no? Si jo tinc molt clar quin és el meu valor principal, m'és més fàcil prendre les decisions. Aquest punt de prendre decisions, dubto quan hi ha una lluita, quan hi ha una dicotomia de valors, que és normal, que no diem que no hagi d'existir, al revés. Però quan tinc un valor molt clar, si jo me'n vaig als valors, si me'n vaig a aquest punt de partida, mira, jo sóc així, per tant, prenc aquesta decisió. Això em connecta i juraria que en algun programa ho hem comentat, que a vegades quan estem una mica perduts o perdudes, que hi ha moltes coses que no sabem, moltes coses que no acabo de veure, puc connectar amb el que sí sé. I si tinc clar aquest valor, punt de partida, principi, és molt més fàcil poder trobar un punt de retrobada amb aquest nou camí. Fixa't, camí que deia Mari Carmen també ara. L'altra excepció és, o una de les altres excepcions, ens queden dues, és la paraula importància, no? Que aquí es deia vàlua, valor, importància, no? I l'altre dia, precisament el Jordi feia servir molt aquesta pregunta, no? Quan val per tu? Me'n recordo que en un moment es donava peu a una pregunta similar a quan val la vida per tu, no? Per tant, quin valor dono jo a això? I, per tant, és entre A i B, què és més important? Per tant, a partir de preguntes o a partir, com dèiem l'altre dia, que van fer diverses propostes amb el Carles i la Gabriela, puc treballar aquest concepte de què és més important. De fet, estem fent aquest treball perquè segurament se m'ha mogut aquesta escala de valors. Se m'ha mogut aquesta importància que jo li donava a unes coses i ara se li dono a unes altres. Per exemple, jo estava acompanyant un grup de joves i crec que això jo ho vaig citar al principi també dels programes i deien, és que ara valoro molt més anar a l'escola, això m'ho deia amb tot el carinyo del món, el noi més pintat de tots, per dir-ho així, no? El que dius, el que falta més escola i el que de sobte sembla que li sigui més igual l'escola, els estudis, etc., que per ser-ho aprova tot, però sembla que li doni poc sentit, em deia, és que ara pagaria per anar a l'escola, no? Ara pagaria per anar a l'institut, anar als meus companys, veure professorat, seguir amb la rutina que tenia, no? Per tant, ha canviat o te n'has adonat o has reforçat una importància. I per últim, l'última excepció és la paraula, com dèiem abans també, que ho heu dit vosaltres, és valentia o coratge. I és que al final aquesta valentia, aquest coratge, em dona força. Com dèiem, en totes les nostres accions, en tot el nostre punt de relacions, en tots els nostres comportaments, hi ha una base d'emocions i de pensaments o de valors, creences, discurs. Aquesta base, si jo la tinc ferma, em dona força. Si jo tinc una molt bona base emocional, de gestió emocional, de motxilla ben gestionada, d'emocions que m'aporten, i tinc una bona base de valors, això em porta cap endavant.
el valor de tenir valors. Uri, estava pensant, ara que parlaves novament d'aquest triangle i d'aquesta base, just nosaltres fem molt material pedagògic i just aquesta setmana estic mirant uns materials que creem en col·laboració amb la Mesa de Salut de Palafrugell. Deixeu-me que us comparteixi, sisplau, una de les imatges perquè m'ha vingut que crec que avui això ens pot ajudar. A veure. Aquí està. És a dir, al final, espera, que ens venem una mica grans. Uri, que hem descobert cosetes amb el programa. Ara. Mira, d'entrada Eva Prieto també fa jocs de paraules, diu coratge, no? I nosaltres parlem que el coratge és el tratge del cor. Per tant, és la forma de treure el cor endavant, no? I de caminar amb el cor per davant, no? Aquest és el punt de coratge, el nostre veritable coratge. Ramiro, no sé si els espectadors ens veuen així, però sí, no? Justament ara estem en petit, però estem a la banda d'emoció, no? Com deia Ramiro, juguem. I Ramiro, en tots aquests dies hem treballat força la part emocional i la part de mirada o d'àmbit de desenvolupament moral. De fet, mira, això li preguntaré al Jordi sobre aquest concepte. Aleshores, aquest punt de desenvolupament emocional, no tant a nivell d'estratègia o de recursos concrets, però sí més general, com es pot treballar amb l'alumnat? No? Entre els dos anem a parlar de recursos, com treballar això amb l'alumnat, amb el claustre, etc. Com treballem l'àmbit emocional a nivell general? D'entrada, jo us diria que per poder treballar l'àmbit emocional, és a dir, crec que és molt important diferenciar el que tu deies, el desenvolupament moral del desenvolupament socioemocional. Tot i així, en aquesta fina línia, sempre que treballes valors no vol dir que estiguis treballant un desenvolupament des d'aquesta base interior. A vegades, quan treballes els valors sentits de dins cap enfora, no és el mateix que estar treballant inculcar valors de fora cap endins. Per tant, d'entrada, obrir la porta de l'emoció com a primera pregunta. En comptes de què has fet o què ha passat o què penses, poder començar per la base de la consciència, el com et sents. Per tant, les idees que hem treballat, jo crec que han sortit molts recursos aquestes setmanes. A partir de treballar el món de les emocions, a partir de treballar la consciència d'allò que sentim. I recordo que vam treballar que sentim moltes més coses que emocions. Moltes més coses que emocions. També és veritat que en el moment que et prens consciència ets capaç de prendre decisions. Per tant, tota la part emocional ja fem un resum molt breu de tancament perquè l'hem treballada i hem donat molts recursos i moltes estratègies, però al final et donem espai, com dèiem, te'n donem espai individual, com aprofitem situacions grupals per parlar-ne, donem l'espai per aprofitar el que ja ha passat, que és clau. Al setembre necessitarem espais per això, així que, sisplau, donem-li importància a tot aquest àmbit. Es pot treballar amb molts recursos, des de recursos audiovisuals, musicals, text, diferents vivències que nosaltres... Però espera, llavors, podria treballar el món emocional partint, per exemple, de la felicitat com a principi? I això, la felicitat és un món emocional. Hi havia un debat, podem entrar en aquest debat amb el Jordi, si la felicitat és un valor o no, no? I això jo connectava amb el punt de partida. Depèn si tu ho situes com un punt de partida o si ho fiques com una fita. Si la fita és la felicitat, potser només és un èxit si arribes a ella, no? Jo t'ho deia perquè connectar el món emocional, per exemple, a través de la felicitat o l'amor com a punt de partida ja és una connexió entre món emocional i valors. O, per exemple, com a coratge, connectar amb la confiança, que també és una emoció, no? I treballar les inseguretats i treballar també està connectat. I també has dit, a part de coratge i a part de principi, importància. Llavors podríem parlar, jo què sé, a què li dones més importància, a la calma o a la preocupació? També pots treballar el món emocional. Uri, però i si me'n vaig cap a l'altra banda? Aquí volia que vinguessis. Com podem treballar tota aquesta part de valors, no? Ja l'altre dia, amb la Gabriela i el Carles vam donar molt d'espai. Ara tornem
El Jordi diu, la felicitat és l'objectiu de la vida bona, Aristòtil. Sí, de fet, el Jordi també l'altre dia va citar quelcom així cap a la felicitat. Però és el que diem ara, no? Fins a quin punt és un punt de partida o és un èxit. Amb el Ramiro moltes vegades ens preguntem sobre el benestar, no? Si, per no liar-nos amb la felicitat, hi ha el punt de benestar. Què és el benestar, no? Què és aquest punt de centrar-me i posar-me en el benestar? I el benestar no és un punt de partida, també? O és només l'objectiu, no? Hi havia una revista que es deia, o que hi ha, que es diu Objectiu Benestar, no? I com arribo al benestar des del malestar o escollint el malestar? És que en el moment que jo camino cap al benestar, ja estic partint de buscar el benestar, d'aquesta búsqueda. I només es pot buscar fent quelcom que m'aporti benestar. Per tant, ja és una mateixa base, ja és un primer pas. En aquest vèrtex, la pregunta del com et sents potser ja no m'ajuda tant perquè m'ajudava a l'altra banda, però, ostres, i si pregunto ara què necessites? Aquest vèrtex és molt bo per preguntar quina és la necessitat i no sempre és allò que volem, és el que necessitem de veritat. Com veieu, nosaltres estem parlant molt de valors, però aquest àmbit de mirada és un àmbit on surt la cultura, els patrons, les reflexions, les percepcions, les perspectives, les expectatives, les creences i els coneixements també, no? Tot aquest punt, jo estic d'acord amb tu, Jordi Martín, perquè per mi també la felicitat o el benestar són camins i formes de fer. És la meva forma d'entendre la vida, no? I aquest punt de mirada em connecta molt d'una forma global i treballem el cap, treballem la forma de pensar, entrenem com parlem cap a fora i com ens parlem a nosaltres mateixos. Tot aquest àmbit és el que podem treballar. Tot i així, Núria, ja que has marcat aquesta pregunta de què és la felicitat, i vaig aprofitar que mentre comparteixo pantalla i que l'Oriol va convidant el Jordi. Oriol, no ho hem impactat, però vaig a ampliar-me un moment mentre tu... Ai, mira, t'he deixat aquí, perfecte. Núria, a mi m'ajuda el món de la família emocional de la felicitat per poder comprendre-la, perquè són tantes coses, no? És valor, és emoció, és a la vegada també una filosofia de vida, però, ostres, la família de la felicitat és la serenitat, és, el goig, la plenitud, mira, ja tenim el Jordi aquí, la tranquil·litat, la pau, la placidesa, la joia. Què més és per tu? Però, sobretot, dic que m'ajuda perquè treballar aquest món emocional de la felicitat ajuda a comprendre-la, més enllà d'idees, més enllà d'altres formes de comprensió d'aquesta felicitat. Jordi, no passa res, entra, sense por. Bona tarda. Obri càmera, bona tarda. Que si... Molt bé, ja hi soc, Bona tarda. Jordi, que si no entres, nosaltres seguim xerrant tota l'estona, No parem. Ara em toca a mi, Ara toca a tu. Com estàs? Bé. Moltes ganes de saber, veure aquestes preguntes que us han fet a partir de dimarts i com ho veieu tot, no? I com ho veu la gent. A veure de quina manera podem donar alguna orientació i si és benvinguda. Jordi, jo ja et volia ficar en el debat. Volia comentar una... Bueno, tinc dues preguntes inicials per tu, no? La felicitat és un valor o no? La felicitat. No entrarem al debat, Ramiro i jo. Ara toca a tu. La felicitat, un valor. Jo penso que no. Ara bé, no existeix una mena de... la Bíblia dels valors a la qual remetre'ns, no? Jo penso que no, és a dir, jo puc sentir feliç, és una experiència que visc, val? Però el sentit de valor que té una càrrega, diríem que té una càrrega de relació i té algun element de norma o d'orientació en la conducta, no ho veuria tant, no? Jo puc estar sol sent feliç, però els valors requereixen dels altres, requereixen d'una moral, requereixen d'una relació, no? En Robinson Crusoe no tenia moral,
Sí, en un punt de vista ecologista potser sí, no? Que hi havia uns valors de respecte de l'entorn natural, però ell podia ser un absolut, diríem, amoral perquè no tenia normes, en el sentit que ell estava sol, no? Altra cosa és el que va fer amb el pobre aquell divendres, no? Però, a principi, en la situació de soledat, sense haver-hi societat, la moral no té gaire lloc, no? I si la felicitat és una experiència meva, que identifico com una plenitud, no? Ostres, estic molt bé o em sento molt bé o en aquest moment, doncs, hi ha alguna cosa que em proporciona molta llum i molt de fluir. Dic, ai, mira, doncs això deu ser la felicitat, no? I vinculada a una experiència de plaer, doncs jo crec que aquí el valor no el veuria tant, no? A no ser que fos el meu compromís a la recerca de la felicitat o de promoure la felicitat en els altres. El valor seria el compromís. El compromís a la felicitat, interessant. Sí, no? És a dir, per exemple, a les escoles, no? Ens comprometem els docents a que els infants disposin d'un benestar. No? És a dir, escolta, que estiguin bé a l'escola, que estiguin bé entre ells, no? Evidentment, aquest benestar potser no és el mateix que la felicitat, però sí que el meu compromís, en tant i en quant soc un educador i estic allà a l'escola i acompanyo en aquells infants, en aquells joves, el meu compromís és cap al seu benestar. No? És una de les grans finalitats apareix fins i tot en el decret de currículum, no? El benestar, la realització, el que seria, diríem, aquesta mena de formació integral, no? Poder ser jo mateix. Això només puc ser-ho, només poden ser-ho els nostres joves si diguem, hi ha un benestar, no? Un benestar físic, emocional, un benestar social, no? Hi ha valors molt, molt de base sense els quals, doncs, l'experiència difícilment serà propera a la de la felicitat, no? Un altre concepte, Jordi, que nosaltres emprem molt, tot i que ara parlem quasi més de mirada que de desenvolupament moral, però moltes vegades nosaltres, de cara a la convivència, no? Al pla de convivència es parla de desenvolupament socioemocional i desenvolupament moral, que deia el Ramiro. Així Sí. que, com que estàs tu aquí, doncs diem, va, anem a destrossar els nostres continguts o els nostres... Anem a qüestionar, no a carregar-nos-els, però Sí. anem a qüestionar. Què penses tu sobre el desenvolupament moral, sobre el concepte de desenvolupament moral? Existeix el desenvolupament moral? Jo estic segur que existeix. Estic segur. En aquest sentit, sóc una mica allò de platònic, no? Quan en Sòcrates parlava d'allò que després ho hem convertit en teoria, allò de que els valors només poden ser realitzats quan són coneguts. És a dir, només si sé el que és l'amistat, puc ser un bon amic. Només si sé el que és la justícia, puc ser una persona justa. Clar, què vol dir el saber què és, no? El saber què és no és l'estudiar, no és estudiar lleis, no és estudiar justícia, no? Sinó que per ells, jo penso que poden haver passat més de 2.000 anys, però és actual, no? Sempre serà actual, penso, que per ells existeix doncs una amistat a nivell de com un model, com un ideal, no? A vegades això en filosofia s'ha parlat de la forma amistat, de la forma justícia, no? De la forma valentia. Digue-li un ideal, un model, no? Clar, només si hem connectat amb aquest model podem apreciar el que és la justícia o podem apreciar el que és, dirien, l'amistat, no? En l'àmbit de l'estètica ens passa el mateix. Només si hem connectat amb la bellesa podem gaudir d'experiències belles. Val? Si no, sempre estem atrapats en el nostre punt de vista, en la nostra opinió. Per tant, sí que hi ha un desenvolupament, ja que l'experiència és un què, no? És important, no? A vegades en els meus alumnes els hi parlava del que eren en els restaurants, a vegades diuen allò del menú infantil, no? I diu, bueno, allò que agrada als nens, no? Aquesta bestiesa de que pobres sempre els acaben fotent macarrons i pollastre, no? El menú infantil, no? Tu, allò que agrada, no? Allò que agrada perquè agrada, no? Perquè, bueno, pues, és així com molt, molt fàcil i té bon gust i és mínimament salat i té tomàquet i
i és torradet, no? I això agrada a tothom, no? El món infantil. Però, clar, l'experiència també t'obre, diríem altres, t'obre a perfeccionar o desenvolupar el teu gust, no? I és important desenvolupar el gust. I aleshores, moltes vegades, el gust es pot desenvolupar a través de la cuina d'altres cultures, no? I dius, ostres, doncs mira, he tastat el que és l'humus i he descobert doncs, una manera de menjar els cigrons que no són les que menjava a casa, perquè el pare em fotia allà uns plats de cigrons que no tenen res a veure amb l'humus, no? Per tant, l'experiència ens permet doncs, agafar paladar, no? I aleshores ens permet gaudir de la bellesa, no? Ja sigui en la forma artística o a la natura, no? També l'experiència ens porta, penso que ens permet, diríem, agafar paladar moral. No? Hi ha un psicòleg, un tal Kohlberg, que ell tenia una teoria sobre doncs, els moments d'aquest desenvolupament. No? Us ho puc comentar d'una forma molt, molt simple? Endavant. En Kohlberg deia que la moral tenia a veure amb una interiorització d'unes normes. Val? I aleshores nosaltres, quan som petits, les normes venen donades per l'experiència més directa, l'experiència més la pròpia experiència emocional o psíquica, no? Allò que a mi m'agrada, allò que a mi em fa feliç, allò que a mi em proporciona plaer, ho identifico com allò bo. És bo tot allò que m'agrada, és bo tot allò que em va bé. En tant i en quant em vagi bé, és bo, no? Clar, és un moment molt infantil, tot i que un pot tenir 50 anys i estar en aquest moment, és un moment molt egocèntric, no? És a dir, el món és el meu món. El que passa en el món és el que em passa a mi, no? I això és una cosa fantàstica de la infantesa, no? És tota una època fabulosa, no? En la qual el món s'esgota en la meva experiència. Per tant, la moral té a veure amb la meva experiència, amb com jo ho visc. Val? Dic la meva experiència en el sentit de la meva vivència. Val? Com ho estic vivint, allò és bo o és dolent, no? Jordi, coneixes el Ramiro? Ramiro, Jordi? Hola, Ramiro. Clar, que l'altre dia l'Oriol deia que jo no treballava i llavors dic que millor estem els tres avui, perquè si no... M'alegro molt de compartir amb tu. Que guai, perquè just la Marta, ara al xat, compartia de Kohlberg i tu tot just també parlaves d'això. I, escolta, mira, l'altre dia al xat, jo m'ocupo una miqueta, mentre vosaltres xerràveu, hi havia una conversa que parlàvem de la diferència entre experiència i vivència. I hem tingut, ara no ho sé, experiència i vivència, t'ho deixo aquí, a veure si fas alguna cosa amb això. Hem tingut moments, també al programa, que hem parlat molt de la incertesa d'aquests temps. I ara parlàvem de desenvolupament moral. Per aquí la Marta també compartia si hi havia sols una part d'aprenentatge o hi havia una predisposició també genètica, una part d'aprenentatge lògicament en aquesta experiència. Soc de liar-me les preguntes, espera't, que encara em queda. Ara deies que si jo conec el com, és més fàcil poder crear, per exemple, un moment feliç, una amistat. Si conec l'amistat, puc crear un amic. O parlaves del com així. Ostres, ara coneixem en aquestes amistats o en aquesta realitat una visió comuna de cuidar el tot, a la societat, que abans potser no tothom coneixia. Gràcies a aquest confinament, gràcies a aquesta realitat. La Marta pregunta, això simplement és perquè hi ha una predisposició genètica i hi haurà persones que ho porten a millor, es desenvoluparan millor? O aquesta experiència ja ens ajuda? Clar, jo crec que l'experiència, estic d'acord amb tu que l'experiència ens ajuda. Ens ajuda segur, no? I el nosaltres, s'ha creat un nosaltres. Un nosaltres que es pot dir que és planetari, no? Nosaltres aquells que podem patir una malaltia, podem tenir familiars o persones que ens estimem que poden viure una malaltia força greu. Potser no més greu que d'altres que molta gent pateix arreu del planeta, però aquesta resulta que ens ha costat a gent d'arreu del planeta. I per tant, aquesta mena de comunitat de persones que ens hem de confinar, que patim, que compartim aquestes incerteses, jo penso que... No m'agrada del tot dir-ho, no? Però penso que és un element positiu. És un element que ens permet créixer en el reconeixement de l'altre, quan l'altre és un que, escolta'm, està en la meva mateixa situació, no? I això arreu del planeta, no
no entès de diferències ètniques o culturals o diferències religioses, no? Tots hem estat aquí, no? Dir, no, el nostre compromís és tancar-nos, no? Una pràctica molt, molt antiga, no? Però, bueno, l'única manera de protegir-me és protegir-te, no? És mantenir una distància respecte a l'altre. I això ho estic veient que està passant a Santiago de Chile, està passant al DF a Mèxic, està passant, doncs, a Miami, passa aquí al costat de casa, no? I són com nosaltres, i els passa el mateix, no? No sé si t'he contestat, Ramiro. Jo he dit que de seguida que entressis tu entraríem en un to profund. I confirmo les meves d'això. Oriol, tu tens preguntes. El passat m'ha semblat interessant el que compartia el Jordi Soldevila. Tenim preguntes que volem compartir-te, Jordi Rodon. Tenim molts Jordis al programa, que guai. La dificultat no sols de definir felicitat, la dificultat no sols de definir aquest benestar, sinó també igual no sé definir tendresa, igual no sé definir intimitat. I l'altre dia la Núria feia una pregunta sobre com podem treballar també aquesta mirada de valors per edats. En quin moment podem treballar unes paraules, en quin moment és més fàcil. No sé si per edats hi ha alguna cosa que ens puguis compartir. Jo penso, en relació al que deies abans, de vivencial experiencial, pot ser una pràctica una mica superficial de definir. És a dir, haurem de viure-ho d'alguna manera. És a dir, definir la tendresa sense poder experimentar tendresa pot ser una cosa molt intel·lectual, no? Jo no crec que això que deia de Sòcrates o de Plató, no? Que fos una cosa només intel·lectual de saber què és la justícia. És l'actuar, és a dir, jo puc saber moltes coses, finalment el que es tracta és de que actuï de forma justa. Jo puc definir la tendresa, el que necessito és la capacitat potser de sentir tendresa cap a mi, o sentir tendresa cap a un animal o cap a una altra persona. Aleshores, si no hi ha aquesta experiència, aquest laboratori que tenim en el centre, si en aquest laboratori no disposem d'un espai en el qual experimentar, viure la tendresa, per molt que ho definim, l'aproximació que faran els nostres alumnes és excessivament intel·lectual i jo penso que no acaba de ser profitosa. Potser sí que és un primer moment, no? Bueno, de què estem parlant, no? Val. Però anem a viure-ho. Si jo us parlo de l'humus, escolta, millor que tastem l'humus, no? O millor que tastem allò del baba galeix, que és com una pasta d'aubergínia. Anem a tastar-ho. Escolta, no, però aquí et dono la recepta, Tanta quantitat d'oli. Bueno, sí, tinc la recepta, però el que volem sempre és la vivència. I si els nens van a escola és per viure-ho. Si no, ens trobem que no volen tornar-hi, no? O que la que poden se n'hi en van, que és l'altra. Jordi, aprofitant la pregunta del Ramiro, que anava ja a treballar valors, posem a una companya, a Laura, que ja ha estat amb nosaltres diferents dies, i et fa una pregunta. Val, molt bé. Hola, Jordi. Voldria saber quins són els valors que consideres imprescindible poder treballar amb infants i amb joves. Moltes gràcies. Imprescindibles. El compartir, el valor del compartir. Fonamental. No em sentiu? Sí. Sí. Compartir. El valor de l'amistat. Aquest és el valor del reconeixement. És a dir, que reconèixer que allà hi ha un altre. Podem ser més o menys amics. Podem treballar més o menys l'amistat, no? Però reconèixer, no? Donar-te aquest espai, donar-te lloc, convertir-te en algú a qui jo t'importo, jo penso que això és un altre valor molt important, no? Ara bé, jo penso que el del compartir és clau. És a dir, és allò que us deia abans, no? Ostres, poder crear aquest nosaltres amb els nostres alumnes, una cosa que jo crec que potser fora de... però també té un element educatiu molt important, fora de l'àmbit de l'esport, només a l'escola tenim un nosaltres, només allà, no? Després tenim els nosaltres més vinculats a la família,
però no tenim, diguem que allà no tenim cap garantia de poder-ho treballar. Hi ha famílies que poden ser un nosaltres, d'altres potser no tant. És a dir, que és un àmbit que una mica està sotmès a l'atzar, no? Però en canvi en un centre això sí que ho podem treballar bé, aquest compartir, aquesta amistat, aquest reconeixement. Saps que ens agrada molt els jocs de paraules? Sí. I abans l'Oriol parlava molt de principis, bueno, amb tothom del xat parlant de principis, no? De punts de partida. I a mi compartir em ressona a com partir, no? Com iniciem un camí i també com tanquem aquest camí. Són obertures i tancaments. De Carmen pregunta al xat sobre... Diu, no, a veure què et diu Carmen, Jordi, perquè diu, com el treballem ara que no es pot compartir arrel del Covid? És a dir, no es pot compartir arrel del Covid? Arrel del Covid no es pot compartir? Per què no? És a dir, no es pot compartir moltes coses físicament. Potser l'espai més proper no el puc compartir, però l'experiència del compartir el puc compartir igualment. Els nostres joves comparteixen. És a dir, jo crec que sí que es pot. És a dir, ostres, és una dificultat afegida. No és fàcil, és molt complicat. I requereix temps, no? Sempre ho dic, no? Això és temps, és de cocció lenta, aquest compartir. I té raó la Carmen quan diu, ostres, arrel del Covid és més difícil compartir. Sí, és una dificultat afegida, però és possible. Podem compartir l'experiència, podem compartir el neguit, podem compartir la incertesa. No? Només el fet de compartir-la produeix un efecte balsàmic en les persones fabulós. Jo penso que això és una cosa important. Potser una part de la pregunta que feia la Carmen és com el treballem llavors. Suposo que al final avui també busquem un punt de recursos i entenc idees per poder treballar aquest compartir experiència i després, no sé si arribarem a tot, no? Però sí una mirada suposo que va cap aquí. Sí. Sí. És a dir, podem compartir-ho a través d'algun objecte en el qual tots hi participem, en un escrit en el qual tots hi participem, és a dir, necessitem alguna cosa que sigui de tots i que la fem entre tots. El que és aquesta cosa, doncs, pot ser qualsevol cosa. Pot ser una corda en la qual cadascú de nosaltres fa un nus, no? Una cosa molt típica, no? Cadascú fa un nus i en aquell nus hi posa alguna cosa. I després serà un altre el que haurà de desfer aquell nus. I en desfer aquell nus, doncs, està compartint allò que per mi era un nus. Més concreció en més preguntes. Sí. Et comparteixo la pregunta d'Anna Rayo, que també ha estat amb nosaltres algun dia. Sí. I que com vas parlar de la paraula essència, i jo crec que va moure molt la paraula, tindràs dues preguntes d'essència. Molt bé. Endavant. Hola, bon dia. Hola. Mira, m'agradaria saber com podem treballar l'essència des de l'aula. I què és el que necessitaríem nosaltres com a educadors per poder treballar això amb els alumnes. Gràcies. Val. És a dir, treballem-ho dins de l'aula. Preguntem-nos, intentem entre tots, no? Fem una petita rotllana, intentem entre tots, doncs, quina és l'essència del nostre grup, quina és l'essència de la nostra aula. Val? Des de l'essència de l'aula podem créixer o podem desplaçar-ho cap a altres espais. Quina és l'essència de la nostra escola? Quina és l'essència del nostre entorn, del nostre barri, del nostre poble? Quina és l'essència de la nostra relació, de la nostra amistat? És a dir, jo crec que és com un conjunt de bombolles que anem ampliant, no? Però partim del més immediat. Què és el que podem perdre, no? El dimarts li comentava a l'Oriol, què podem perdre sense perdre l'herència? Ai, l'herència, l'essència. Què és el que podem perdre? L'essència és l'herència. Aquí hi ha... Això és un altre dia,
Va, més preguntes. Uri, encens? Jo. A l'altre? Sí, poso la del Josep també. Molt relacionat. Ara parlàvem de l'essència de l'aula. Anem a aquesta pregunta. Hola, Jordi. M'agradaria saber com podem ajudar els alumnes a reconèixer i acceptar la seva pròpia essència. Moltes gràcies i una abraçada. Bueno, a mi el que m'ha anat més bé amb els joves ha estat alguna forma de meditació, alguna forma d'introspecció. Com deia abans, és lent, requereix temps, requereix pràctica, requereix paciència, però és un molt bon camí, és un gran camí per connectar amb aquesta essència. I és un camí d'introspecció, crec que és un camí que fa un cap a si mateix. Si el podem fer compartit i fer-ho a l'aula o en alguna sortida, en alguna activitat en la qual potser en contacte amb la natura això es facilita més que en un espai en el que potser hi ha timbres, hi ha sorolls, però bueno, podem fer-ho a l'aula. Ara bé, si ho combinem amb una activitat fora de l'aula, la meditació jo crec que és fantàstica, és molt bona pràctica, sigui la que sigui. Penso que hi ha moltes tècniques, des del mindfulness, zen, és a dir, la que sigui, la que el docent tingui més interioritzada o que hagi practicat i que aleshores pugui acompanyar els alumnes, però penso que és una gran eina. Durant el programa han sortit idees d'aquesta mirada cap endins a través del moviment, del cos. Vam parlar d'això fa un parell de setmanes. Lògicament, mirades també a través d'un punt més meditatiu o més des d'una introspecció calmada, també ha sortit. Però a vegades també, en algun moment, al principi, quan ja no parlàvem tant de recursos cap a l'aula, sinó recursos cap a nosaltres com a docents o com a part de la comunitat educativa, des de les properes lectures o des dels propis espais d'escolta personal, també han sortit tota aquesta mirada, no? Que bo. Que bo, jo crec que això és un tresor per les escoles, pels instituts. És a dir, aquests tresors de poder explorar tot això i poder-ho treballar, em sembla fabulós. Jordi, comencem a tancar i volia parlar amb tu. Has parlat molt de la paraula amistat. Sí. I li dones com molta importància. Ja l'altre dia el vas destacar, el valor de l'amistat i que a la tornada hem de tornar a treballar aquest valor de l'amistat i tenir-lo molt en compte. A mi m'agradaria acabar amb aquesta pregunta, amb unes propostes d'aula per treballar l'amistat, en com facilitar l'amistat, en com ajudar a entrenar habilitats, en com, no sé si dir mediar, però sí facilitar el que dèiem, no? Així que, tot teu. Jo penso que de forma natural, potser, de forma natural, a tots els grups apareixen les figures d'uns facilitadors. És a dir, hi ha un tema de caràcter o la dinàmica mateixa del grup, poden haver-hi dinamitzadors. Si hi són, hem de veure quines característiques tenen. I aleshores, d'aquesta manera, potenciem, incentivem més aquestes persones. Si no hi són, jo penso que és un tipus de rol que hem d'ajudar a aconseguir que apareguin en el grup, aquells que faciliten l'amistat. Què vol dir facilitar l'amistat? Són aquells que incorporen altres persones en una conversa, són els que incorporen altres persones en un joc. Són aquells en els quals, en els jocs, eliminen l'aspecte competitiu per tal que tots puguem jugar, independentment de les nostres habilitats. Sense aquests facilitadors, el grup, l'existència de noves amistats es fa complicat. Facilitadors. Després també hi ha activitats pròpies de l'aula, d'aquestes en les quals els alumnes poden compartir. Necessitem un clima d'aula i de centre diríem imprescindible perquè això pugui aflorar, però que els alumnes puguin compartir els seus gustos. És a dir, finalment, entre nosaltres existeixen atraccions. Jo m'acosto a persones que descobreixo que comparteixo gustos amb ells, i doncs m'agrada aquesta sèrie, m'agrada molt aquesta pel·lícula, segueixo aquest youtuber, m'he llegit aquest llibre, visc en aquest barri, conec això. És a dir,
Si tot això es posa sobre la taula, es creen connexions. Val? Quan aquestes connexions són molt fortes, o són més o menys estables, esdevenen connexions que poden ser d'amistat, que de punta a punta hi ha alguna cosa que sintonitza. I aleshores dius, ostres, doncs, aquests nois són molt bons amics, no? Perquè estan sintonitzant i estan començant a compartir coses. Si això ho portem, que li donem un plus, no? Li donem una empenta i fem una experiència, fem una excursió, fem una travessa, ens els emportem a algun lloc en el qual aquests petits grups hagin de resoldre algun repte, el vincle, no? El lligam esdevé més fort, no? I aleshores això crea aquestes amistats. Jo penso que l'únic element que hem de tenir sempre, hem de tenir molta cura amb ell, és que aquesta amistat sempre sigui desinteressada, no? És l'oli d'aquest vincle, no? D'aquest nus, no? Que és desinteressat, no és perquè em pots ajudar amb això, et puc ajudar amb allò, no és perquè m'interesses, perquè d'aquesta manera m'obres la porta als populars o m'obres la porta cap aquí, cap allà, no? Sinó que sigui alguna cosa desinteressada. I jo penso que aquest element, diríem, digue-li més intel·lectual, sí que l'haurem de treballar en el grup, val? De poder, diguem, definir el que és l'amistat, no? Aquest valor cap on s'acosta més i cap on s'allunya, no? I s'allunya quan hi ha el postureo, no? Quan del que es tracta és de que us sembli. Tan famós avui. Sí, malauradament sí, i els nanos ho saben, això. I en la que poden compartir, si el clima, no? Que nosaltres, els docents, fem a l'aula, és prou relaxat i hi ha prou llibertat, si ho poden compartir sense problemes, jo penso que en aquest nivell d'aprenentatge educatiu és molt gran. Hi ha un institut que és el Maria Espinal de Poblenou, que cada matí comença amb un espai de trobada. És a dir, sempre té una mica de modificació, una mica bastant de modificació en els horaris, i sempre comença amb un espai de trobada, li diuen espai de trobada. Carai. I no es comença fent classes, es comença fent un espai de trobada. Clar. No, és la seva forma de gestionar els horaris i li donen molta importància en aquest part. Està molt bé, està molt bé. Hi havia els de... Nosaltres en el Consell Escolar, un document que vam fer sobre el temps, proposàvem que els centres obrissin tots a les 8. Després que les classes comencessin a les 9 o a quarts de 9, però que abans de que comencessin hi haguessin aquests espais als que tu fas referència, no? Hi haguessin moments en els quals ens trobem. Ens trobem i vivim un petit ritual, no? Que és voluntari, que és lliure, però que ens ajuda molt en el primer moment, no? Recordo que em deien, ara aquests dies de confinament d'un hospital anglès, que sense ser persona, no era un... Ho tenien perquè era un edifici vell, però tots es trobaven al matí, estava obert al matí l'espai de la capella. I era el primer que feien, no? En la capella. Jo en aquest sentit m'agradaria que l'institut també tingués un espai potser de trobada que tu dius, o un espai per poder meditar a quarts de 9, no? És a dir, vaig allà i estic els meus 10 minuts, no? Seria fantàstic això, jo crec que ens ajudaria molt, no? Tant a docents com a alumnes, no? Disposar d'aquests moments de silenci, de trobada amb l'altre. Jordi, ja anàvem a tancar i de fet tanquem. Ja et dic que gràcies, lògicament, per haver participat tota la setmana, però que conste que tanquem amb uns grans reptes de futur, perquè, per una banda, parlem de compromís amb el benestar, no? I llavors hi ha el valor, si voleu, d'aquest compromís, però a la vegada de desinterès. L'amistat desinteressada i a mi l'equilibri entre aquest interès i compromís, que sense obrir, melons ara, però, ostres, que tanquem amb grans reptes també per poder treballar aquest equilibri en la mirada cap a la realitat de desenvolupament intern. Molt bé. I nosaltres som el llibres. Si em deixes, Jordi, si al setembre tornarem a... vull dir que si al setembre tornarem a tenir un espai similar, que és possible, si ens deixes et tornem a convidar encantats per veure la represa del curs. Val, molt bé, companys. Molt agraït, de que m'haveu aquesta invitació a poder compartir
i estar amb la gent. Agraïts nosaltres. Moltes gràcies, de veritat. Cuida't moltíssim, que tinguis molt bon estiu i seguim en contacte. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Una passada. A reveure. Adéu. Gràcies per tot, Jordi. A vosaltres. Molt bé. Ramiro, recta final del programa ja, Molt interessant amb el Jordi. I no hem escoltat algunes coses del xat, però ja sabeu que no perquè no arribem a tot, que també, sinó perquè ja donen pistes de setmana vinent. Aquí parlàveu de diferència, parlàveu de l'equilibri entre aquesta treball d'essència i perdre la personalitat. Hem parlat de postureo. Jo no digo nada, però si no, faria spoilers de la setmana vinent. Molt encarat a la setmana que ve. Bueno, sempre fem spoilers, així que està molt bé. Ramiro, també hi havia una altra pregunta aquí que ara l'he perdut, però que en tot cas, com sempre, recuperem preguntes, encara que ja no sigui pel mateix convidat, però sempre les recuperem i les intentem citar la setmana que ve, que ja serà l'última del conviure d'aquesta tongada. Ara, com sempre, us demanem que aquests últims minuts siguin per vosaltres, siguin per tots els que esteu aquí en directe, també pels que ens veieu a través del YouTube, que podeu aplicar-lo encara que nosaltres fem el recurs per les persones que estan en directe, però és fàcil poder-lo seguir. I com sempre, Ramiro, et convido a que tu hi juguis, a que tu hi participis i a que vagis donant resposta i fer una mica de veu. Perfecte, m'hi poso. Estava veient com la gent que ho veu a YouTube s'estava subscrivint al canal, així que... Molt bé. Com us deia abans, com hem dit al principi, a nosaltres ens agrada treballar els valors des de 3 accepcions. Importància, tota la part de coratge i força i valentia i el punt de partida. Nosaltres això ho fiquem en una dinàmica de preguntes que ara us les vaig a fer a tots els que ens esteu sentint. Com sempre, podeu respondre pel xat, però també és un moment d'introspecció. Si responeu al xat, perfecte, perquè ens doneu feedback, però si no, és un moment també per vosaltres mateixos, per vosaltres mateixes, de fer-vos bones preguntes. Com dèiem ja un dia, creiem que la pregunta és un recurs en si, la pedagogia de la pregunta, la pedagogia de l'autopregunta, ensenyar als nostres alumnes a fer-se bones preguntes també per avançar, per descobrir tots aquests valors. Comencem. Comencem per la paraula, per l'accepció d'importància. I la pregunta que et faig, Ramiro, pren-te el teu temps, i la pregunta que faig a tothom és què em sembla més important ara, què li dono més importància ara que no fa 3 mesos? La família. A través de... Ràpid, He vist ràpid, sí. Vols dir que ara li dones més importància a la família que fa 3 mesos, No necessito justificar-me, però no vol dir que abans no li donés importància. Que no necessites justificar-te ajuda a tothom, ja que estem fent també una formació a formadors, a profes, ajuda a tothom. Davant de l'alumnat no tinc per què tenir una visió de soc perfecte i ja tinc molt clars els meus valors. Per què no? Per què no dubtar? Per què no dir que també tenim aquests punts? Mira, Bendició diu el benestar emocional dels nostres alumnes, Beatriz diu a l'escola, Beatriz diu al treball. Podeu seguir opinant. A què li dono? Aquesta seria una bona pregunta. A què li dono més importància ara? A través d'aquest tipus de preguntes podem treure els valors que hi ha de fons. Ja m'he recordat d'una pregunta que es deia, era el Jordi que ens tornava a preguntar sobre l'empatia. Dic tornava perquè amb l'Anna Carpena vam parlar bastant de l'empatia, però m'ha semblat interessant, perquè l'empatia com a habilitat és un xic diferent a l'empatia com a valor. I, per tant, m'imagino que aquí la pregunta era com aconsegueixo que li donin valor a l'empatia? Com els meus alumnes li donin valor a l'empatia? I aquest és el punt, Ostres, si jo aconsegueixo que sigui important per a aquestes persones,
l'empatia, que se n'adonin, no que jo els hi expliqui, sinó que se n'adonin de la importància de l'empatia, és una forma de treballar el valor. El xat va molt ràpid. Surten Jordi, la Quilara, moltes coses de present, moltes coses d'amistat que ha parlat el Jordi. També torna a sortir amb la Rosa Maria l'empatia. Moltes gràcies per compartir, de veritat, companys, companyes, perquè és un plaer fer que això sigui molt més, a part d'interactiu. Li podríem parlar de donar importància també al feedback. Segona pregunta, segona paraula. Hem parlat de coratge, hem parlat de força, de valentia. Una bona pregunta és què em dona força en un moment de dificultat? D'on trobo aquesta força, aquest plus, quan tinc un moment de dificultat per superar-ho? Puc anar-me'n a moments que ja he superat, puc anar-me'n a situacions que ja han estat complexes per mi. Què em dona força en un moment donat? Mentre vosaltres contesteu, jo us explico una petita anècdota hipermega ràpida, i és que aquest matí he contestat a una directora amiga que tot just ha decidit jubilar-se aquest any, es jubilarà el 30 de juny. Una forta abraçada, Noemi. I li contestava que a vegades la responsabilitat cap enfora del futur i del present està bé, la consciència del que em passa està superbé, però el lligam entre totes dues coses és el poder de l'elecció. I per mi potser la resposta, Uri, seria l'haver decidit que jo vull estar bé. Que guai. Important, Rami? Teresa diu moment present, Núria, els desitjos i les il·lusions, Jordi, l'esperança, la meva família, la família dels amics, equilibri emocional, les meves arrels. Segurament, tornem amb la següent pregunta, tornem a dir conceptes similars i això forma part de la dinàmica. Per si no em dóna temps de dir-ho, i us deixo amb l'última pregunta, és clau, perquè aquelles coses que es repeteixen és que realment formen el meu conjunt de valors, no? No només les que es repeteixen, tot el que em surt i fins i tot el que no vull que em surti i m'autocensuro perquè sortiria una altra cosa. L'últim concepte, el tercer concepte, és el punt de partida, com dèiem, la secció de principis. I la pregunta és exactament aquesta. Davant de qualsevol situació, davant de qualsevol decisió, què sí que tinc claríssim partida? Davant a l'hora de prendre una decisió, per exemple. Gabriela diu l'ésser humà. Ana Maria diu confiança, que pot ser a l'anterior. Mirar-me amb amor, diu Marta. Uri, m'ha passat una cosa i és que m'agradaria contestar, per exemple, benestar, no? Però en aquest moment de la meva vida m'ha sortit no dolor, amb un no. Bé, validem-ho. Està perfecte. També ganes que faci de reflex del que us passa també a vosaltres, no? Que a vegades ens fem preguntes, però potser, si no ens agraden les respostes, podem canviar les preguntes, també. Mira, Beatriz diu que puc rectificar. Bueno, us deixem amb aquestes 3 preguntes. A Kelly, com sempre, ho hem fet molt ràpid, però es tracta d'això, de jugar i de donar-vos el recurs. Per mi és una forma, com deia el Jordi, més introspectiva de treballar els valors. Una, a què li dono més importància ara? 2, què em dona força? 3, quin és el meu punt de partida que tinc clar davant de prendre decisions. Ha estat un plaer compartir un dia més. Moltes gràcies per compartir amb nosaltres. La setmana vinent us esperem agafant tots els aprenentatges d'aquest conviure que hem compartit amb vosaltres, que ens heu anat seguint, heu estat aquí a prop i que ens esteu seguint també a través de YouTube, de tots els programes i també els programes que s'estan penjant al YouTube del departament, a Centres en Línia, amb tot el bagatge de la mirada d'aquest equip CERT, per poder agafar des de les nostres fortaleses aquests aprenentatges i posar-los en pràctica a la nostra vida, però també a les aules, quan sigui el moment. Potser en aquests casals d'estiu, potser més endavant. Moltes gràcies. Molt interessant el xat. Una passada molt gran.